Mentrestant, la Reial Acadèmia Europea de Doctors està nomenant oficialment en aquest moment quatre nous acadèmics d'honor, entre ells un Premi Nobel. Elma, bona nit. Bona nit, Josep. Doncs sí, és Aaron Ciechanover, Nobel, Premi Nobel de Química, l'any 2004. I ha estat nomenat acadèmic d'honor juntament amb el director de la Biblioteca d'Alexandria, Ismail Serageldin, el president de la Reial Acadèmia Sueca de Ciències d'Enginyeria, Bjorn Nilsson, i el pioner de tècniques urològiques, Josep Maria Nil Barnett, als seus 94 anys. Tots ells han estat nomenats, han rebut la medalla que els acredita com a acadèmics d'honor, amb la solemnitat que marca l'acadèmia, com per exemple portar aquest birret i la mosseta del color de la teva especialitat. I tots ells tenen l'encàrrec de fer difusió de les seves especialitats, de les ciències, de les arts i també de la cultura. That's the way of science. We are putting the first brick of the building, somebody else will come and put the second brick, somebody else will come the third brick, and then we have a beautiful building.